Hola, desembre! Hola, desembre! Una cosa, que fort que sigui desembre, que sigui l'últim mes de l'any. Que fort. Bueno, bon dia, desembre. Avui comencem el desembre que hem tingut un examen. Acabem de sortir de l'examen i ara estic contenta, relaxada i tranquil·la. Però em pregunten, fa unes quantes hores i estava jo una mica preocupada per aquest examen. Però chill, ja està, he acabat classes. Ja està. O sigui, ara tinc com coses, però no tinc un horari, sinó que em puc organitzar jo el meu horari. Per tant, bé, o sigui, hem començat els 2 primers dies de desembre estudiant a tope. Tot el dia a la uni. Han estat bé, però ja està, ara ja estic lliure, ara ja em sento tranquil·la i amb ganes com de... Sí, de fer coses aquest desembre. O sigui que al novembre vam acabar una mica malament. El novembre va ser un mes una mica dur. Però ja està, vaig acabar... Jo crec que... O sigui, al novembre vaig arribar com a un punt, com una miqueta bastant baix, que vaig dir no. No. El problema me l'estic creant jo sola. Normal que estiguem una miqueta més malament de lo normal, però ja està, en plan, vull fer coses per estar millor. No vol dir que jo estigui ara aquí super mega bé i viviendo mi mejor vida, que sí que ho estic. Va, és igual, que no vull estar com amb l'actitud de no puc estar malament. Vale, sí, pots estar malament, però no et retroalimentis la negativitat aquesta, sisplau. I llavors vaig dir, vale, saps què? Enough. Ara farem coses per sentir-nos millor i etc. I clar, justament va ser haver d'estudiar per l'examen. I això va ser com un, pues bueno, ho intentem igualment. I jo crec que ho he aconseguit a poc a poc. I ara que he acabat l'examen, tinc ganes de fer les meves coses i de fer coses per sentir-me millor. I com, de veritat, en plan, al principi tenir disciplina, perquè jo estava còmoda, com si diguéssim, estava còmoda en aquesta merda, vale? Estava còmoda en aquesta negativitat. I sortir d'aquesta negativitat i fer coses per sortir fer coses per sortir d'aquesta negativitat era incòmoda. I llavors necessito disciplina per sortir d'aquesta comoditat. Necessito disciplina per estar incòmoda en la positivitat. Crec que se m'està entenent, no sé si se m'està entenent. Bé, és igual. Que a partir d'ara és disciplina fins que a poc em vull trobar, i vull acabar aquestes setmanes, que una cosa, aquest mes torno a casa. Uala! Quantes emocions estem vivint en aquest mes, Estic emocionada per la nona del futur. Bueno, això, que vull viure aquestes 3 setmanes que em queden, les viuré bé. I les vull viure en plan, a lo gran, en plan de dir, jolín, de marxar de dir, vale, ho he viscut bé i ho he viscut tot. I vull que les meves amigues d'aquí se'n vagin amb un bon gust de la nona, que diguem, no? Perquè sí que aquest últim mes, doncs clar, jo, en plan, òbviament ho he xerrat amb les meves amigues d'aquí, de dir, noies, és que em sap greu perquè no sóc jo, us ho juro que no sóc així, no ploro per tot, us ho prometo. Sí que ploro per moltes coses, però no ploro en aquest sentit. I les meves amigues em van, nona, no passa res. Però també perquè elles al principi van conèixer la nona superactiva, super crazy. Vull que torni una mica aquesta nona. Una miqueta. No demano com estava abans, però a poc. I bueno, ja està, això. Vaya chapote, us estic fotent. I'm gonna miss your smile and your energy.
Hola desembre! Hola desembre! Vinc a fer un update. Aprofitant que és el màxim de llum que crec que tindré el dia d'avui, perquè porto uns dies que està fent molt mal temps, no hi ha llum, hi ha com boira, el sol surt super tard i se'n va a la 1, llavors no tinc llum. Llavors estic literalment aquí estudiant l'assignatura que tinc d'avaluació única i tinc l'examen d'aquí un mes. L'estic començant a estudiar ara. M'estic començant a mirar el temari i en veritat m'està agradant, O sigui, estic com concentrada perquè m'està agradant el temari, però dic, va, vaig a fer 10 minuts de break i així faig un update! Vaig a fer un update, va. O sigui, us he d'explicar moltes coses perquè avui és dia 10 de desembre, vale? I jo, espera, vale, us explico. Jo a tothom, a tota la gent del meu voltant, menys òbviament els meus pares i el meu germà, els he dit que torno el dia 24 de desembre. Però jo no torno el 24 de desembre. Jo torno el 19. Per què he fet això, us estareu preguntant? Doncs perquè vull fer vull fer una sorpresa, vull fer com, no sé, vull anar a la meva família, vull anar a les meves iaies, com presentar-me a casa seva i com, hola! I que facin algo, què? Vull també fer la meva tieta i vull, tinc com algunes amigues en concret que tinc moltes ganes de fer-los una sorpresa. Llavors, no sé si sortirà bé, perquè potser no estan disponibles, també s'ha de dir, però jo ho intentaré. I em fa com molta il·lusió perquè tothom es pensa que arribo el dia 24 a les 4. O sigui, a més és que he posat hores, saps? Perquè a ningú se li escapés i tothom se li quedés al cap al 24 a les 4. Doncs no, torno el 19 a les 4. I queden 9 dies i buah, no sé, és com, tinc un mix d'emocions. O sigui, jo en l'últim vídeo us vaig dir que vaig tenir un examen i que ara tindria com molts dies per estar relaxada i no fer res. Mentida, la veritat. O sigui, és com que vaig acabar exàmens i me'n vaig adonar que en 2 setmanes marxava. I que havia de vendre, en plan, el meu llit, havia de vendre tot, havia de fer com moltes coses i com veure molta gent, o no sé, sabeu? Em vaig com agobiar una mica, òbviament. Però ja està, vaig fer una to-do list, vaig tatxant coses, estamos bien, ara mateix, o sigui, demà, espereu, o sigui, d'aquests 9 dies que em queden, 5 els passo a Lapònia. O sigui, demà marxo a Lapònia de viatge, és l'últim viatge, fem totes les amigues podem juntes, llavors fa com molta il·lusió. Llavors és com, marxem 5 dies i després tornem. Jo tinc 3 dies exactes per fer festes de despedida. Tinc una altra notícia, però això és sorpresa, ¿vale? El dia 17 tinc una notícia i ja us la diré, però que fort. No me'n recordava, quina il·lusió. Queda't en el vídeo per saber què és. I després he de fer com les maletes i he de fer una deep clean de l'habitació. En plan, he de netejar l'habitació a fondo, en plan, lavabo, tot, perquè m'han enviat un correu de dir, en plan, et podem posar com una multa de no sé quants euros. Bueno, multa, en plan, hauràs de pagar 200 euros o més per si no neteges bé la teva habitació. I com estic cagada. Però ja està, com en general, aquests dies estan siguent com de fer moltes coses. S'ha de dir que podria estar molt depressiva, però ja us dic, vaig fer un canvi de mentalitat i a més tampoc tinc temps de pensar molt o d'estar tant amb mi perquè m'estic despedint de la gent, tinc molts plans, llavors és com, ho tinc com tot tan apretadet. Bueno, no tan apretadet, perquè tinc bastant de temps per mi, però tinc tot tant com això, tal, moltes activitats, coses, i tantes com emocions que no tinc temps de parar i no tinc temps de dir, uau, una cosa, de veritat, m'estic a punt de marxar, Em sento que he crescut molt, o sigui que ho he passat bastant malament en molts moments. O sigui, ha sigut com un mix. Hi ha hagut moments superxulos, però alhora també hi ha hagut moments de passar-ho bastant malament, sobretot s'ha manifestat aquest novembre. I no sé, crec que he crescut molt com a persona. Crec. O sigui, no crec, estic segura. Jo sento que he crescut molt com a persona, però no com a he tingut unes experiències tan mega xules i tan no sé què, que he crescut com a persona, sinó que no, jo crec que he estat com potser, com en molts moments he estat bastant a la merda, que m'he com, no sé com dir-ho. No sé, que no estic dient que ara estigui jo super mega bé i no, òbviament, també tinc els meus moments, però és com que ho miro d'una altra manera. I com veure d'una altra manera i adonar-me que ho estic portant d'una altra manera, penso, uau,
estic creixent com a persona, perquè això abans no ho feia, o no sabia actuar-ho, o no m'estava donant tanta compassió per mi mateixa, etc. Bueno, aquest serà el meu review de l'Erasmus, o com es digui, el meu recap. Però ja està, en general, com estic emocionada, estic nerviosa, em fa por, estic trista, perquè què vol dir que no tornaré a veure les meves amigues i no els hi diré escolta, quedem a les 8 després de sopar a fer un té. Sí, perquè a les 8 estem acabant de sopar. Però quedem per fer un té, saps, abans d'anar a dormir. Què vols dir? Què vols dir que no estaré a 2 minuts de casa de la meva amiga? Però bueno, disfrutant, i demà vaig a Lapònia a veure el Pare Noel! That was so fun! Yeah, it's so good. Hola, desembre. Quina locura! Quina locura! Estic esquiant a Lapònia finlandesa. La neu és verge. O sigui, avui ha nevat, cap màquina ha passat per aquí. És neu, en plan, nova. Tota la pista, en plan, a veure, que n'hi ha 3 pistes. És una merdeta. Però... Que heavy! Que heavy! És neu verge. Les 100 trepitjanotes per primer cop. I estic molt contenta, m'està agradant molt aquest viatge. O sigui, uau, és increïble. I totes les vistes, increïble. Hola, vlog! Uau! Avui és 18 de desembre. Bueno, ja és la 1 de la matinada, així que és 19 de desembre. Avui torno a casa. S'ha acabat el meu Erasmus. Ara mateix, o sigui, la meva habitació està buida. En plan, sona eco. Literalment no tinc ni matalàs. Estic dormint en un matalàs inflable i un sac de dormir. I un coixí que m'ha deixat la meva amiga. Heavy. I allà tinc les meves maletes preparades ja per marxar. L'habitació està neta i buida per la següent persona que vingui. Uau! No sé, és com... Crec que... Espera, vaig a posar bé la càmera per poder parlar. Bueno, això és una mica incòmode, la posició, però bueno, és igual. Bàsicament el llit és incòmode, perquè no hi ha llit. Però... No sé, volia fer com una reflexió, perquè és com que ara al final de l'Erasmus he hagut de fer tantes coses, en plan de... No sé, acabo de tornar d'un viatge increïble, he hagut de, o sigui, marxar d'Erasmus, o sigui, tornar cap a casa, implica moltes més coses de les que pensava. O sigui, no només és fer la maleta i ja està. En plan, hi ha com moltes coses que s'han de tenir en compte, moltes coses que havia de tornar, moltes coses que... Bueno, avui ha sigut una mica estressant, i llavors és com que no he tingut temps de pensar, oye, que aquesta gent no la tornaràs a veure fins d'aquí molt de temps. I no sé, en plan, m'he de fer com una mica de reflexió, perquè, no sé, en plan, ara mateix acabo de tornar d'un sopar amb les meves amigues que hem fet, que ha sigut, és que no sé, ha sigut molt maco i, en plan, em sap com tant de greu marxar ara, perquè sento que ara és el moment on estàvem com, no sé, o sigui, que és com que hem tingut confiança durant tots els primers mesos ja, directament hem tingut confiança molt de cop, però òbviament la confiança es va reforçant, llavors ara ja tenim com les bromes internes i tal, i és com que, buah, en plan, ojalà ens quedéssim, saps? Literalment, una cosa, em poso aquí, que m'agrada més, en plan, no estic còmoda, vale? Que literalment m'he creat Snapchat. M'he creat Snapchat per poder parlar, en plan, hem creat un grup i així ens anirem enviant fotos cada dia. M'he creat Snapchat per això i tal, i no sé, o sigui, estic com tan contenta amb el meu Erasmus, no sé, és que... A veure, jo no m'esperava l'Erasmus de cap manera en específica, perquè bàsicament... És que no ho sé, no sé què m'esperava de l'Erasmus, però és com que
ha arribat a les meves expectatives. No sé com explicar-ho. En plan, no ha sigut com... O sigui, no sento que hagi sigut un Erasmus de vida, o sea, locura màxima, vida loca, party, en plan, borratxera màxima, no ha sigut gens així. Ha sigut com un Erasmus més de amigues, en plan, girlhood. O sigui, he fet un grup d'amigues, en plan, no sé, o sigui, estic molt contenta perquè jo sempre soc com d'amigues individuals i tal. Sempre els grups d'amigues pues, o no m'han funcionat o han sigut una mica rarets, s'ha de dir. I llavors és com que estic, no sé, en plan, ha sanat alguna cosa de mi i estic molt contenta perquè amb aquestes amigues me n'hem connectat molt i no sé, he com trobat gent amb la mateixa energia que jo i dic, hòstia, no estic sola a la vida. Hi ha molta gent que pensa com tu, hi ha molta gent que està en el mateix moment que tu, en plan, chill. I no sé, sento que com ha expandit molt el meu cap i a més ha sigut com, no sé, un Erasmus d'amigues, de noies i de viatjar. Molt. I m'ha encantat. Estic molt contenta perquè abans de l'Erasmus, és que jo soc una persona que li costa una mica fluir. Vale, a mi la paraula flueix no la porto molt bé. Però aquest Erasmus és que nois, o sigui, he fluït molt, en plan, els plans, és com, no sé, no tenia gens controlat res i m'ha encantat. Uau, s'ha acabat, en plan, portava tant de temps dient això de l'Erasmus, l'Erasmus, s'ha acabat, ja està. I ara què? Tot estarà bé, però em fa tanta il·lusió també com reunir-me amb la meva gent de Mataró. Estic molt emocionada també de tornar a casa i de reunir-me amb les meves amigues i amb la meva família, la veritat. Però bueno, s'ha acabat una etapa i comença una altra, suposo. Bona nit. Bona nit, Suècia. Oh, no ho he explicat! M'he fet un tatu. No ho he explicat, nois. M'he fet un tatu. O sigui, uala, se m'ha oblidat completament. I que ara va dir ja, bona nit, bueno, ja ens veurem, tal. Vale, m'he fet un tatu. O sigui, amb les amigues, bueno, amb 2 amigues, són 8, les altres no van voler. I m'he fet, o sigui, vaig anar ahir, en plan, dia 17, i no ho sap ningú, la veritat. I en plan, vam anar amb aquestes 2 altres amigues, i llavors, o sigui, ens hem fet estrelles. Perquè una de les noies va dir, vale, sento que he guanyat, he recuperat la meva llum, saps, en plan, el meu spark. I vaig dir, en plan, jo sento que no, però m'agrada la idea de fer-me una estrella. Així que ens hem fet unes estrelles. Una amiga, o sigui, les 3 ens hem fet estrelles diferents, a llocs diferents i la quantitat diferent. Llavors, una s'ha fet una estrella aquí, al costat del braç, l'altra s'ha fet... Bueno, jo m'he fet 2 aquí, que diguen, us ho ensenyo, però és que és el meu peu, saps? En plan, fa una mica de cosa ensenyar el meu peu. Ara me deixa com una pegatina rara que m'han posat, però és així. M'encanta, la veritat. És molt bàsic. Ara mateix està una mica vermell, també. Està una mica vermell. Però en plan, us imagineu això, en plan, a la platja? M'encanta. Tinc un tatu, 2 estrelles al peu, i jo decideixo quan ho ensenyo i quan no. Jo ensenyant-ho a YouTube, sabeu? Bueno, és igual, ja m'enteneu. I l'altra s'ha fet 3 estrelles aquí, al costadet. Que aquesta va dir, oye, noies, us atreviu en plan a dibuixar-les? Que li vam dibuixar el tatu. Va, increïble. I, bueno, ara ja està. Això és tot. Vaig intentar dormir, encara que no tinc gens de son. Però ja està. Adéu, Erasmus. Adéu, Suècia. Oh my God. Vaig a plorar en silenci. Bueno, ja he arribat a Barcelona. Tinc les meves maletes ja. Estic anant a la porta de sortida i estic una mica nerviosa. Crec que em posaré ja a plorar abans. Em podria pixar de l'emoció, us ho juro. Em fa com la panxa, sabeu? Noto les papallones. Ai.
Xin, xin. Bon dia! Calla, que se m'ha oblidat fer updates. Però estem a dia 27. A veure, para. Estem a dia 27. He tornat ja d'Erasmus, porto ja... quan? Una setmana? Una setmana. I ha sigut molt guai, he fet molts retrobaments, he fet sorpreses, m'ha encantat. Ens estem connectant amb la família. També estem en nostre prime fins que ens cansem d'ella. Calla. Bueno, i ja està, ha sigut Nadal, és que ha sigut non-stop. Ara ha passat Nadal, molt guai, molt xulo, ja estic més als nassos dels diners familiars. N'hem tingut un total de 2. I el primer ja estaves cansada. El primer ja estava cansada. I ara estem a Banyoles, vale? Desconnectant. I ara estem a Banyoles, perquè hem volgut desconnectar una mica de la vida. I estem... Quants dies, mama? Viatge sorpresa! 5 nits. 5 nits no. Estem 5 nits. 5 dies. No, 4 nits. Estem 4 nits, 5 dies a Banyoles, desconnectant i acabant bé... És igual, no? 5 nits, no. És igual. Ai, bueno, és igual. Que estem a Banyoles desconnectant de la vida, desconnectant de tothom i acabant bé l'any, com posant bones intencions i tot això. I estic molt contenta, perquè és desconnectar. Hola desembre, aquest és l'últim vídeo del 2025, que fort, o sigui, és que no soc conscient, aquest any no soc conscient d'acabar l'any, és increïble, o sigui, no he sentit com que fos Nadal, no he sentit que fos cap d'any, increïble, però bé, vinc a despedir-me d'aquest 2025 i d'aquest desembre, ha sigut molt xulo, estic molt contenta d'estar a casa, estic molt agraïda d'estar a casa, sincerament estava molt nostàlgica, ho he trobat molt a faltar, vull dir, ara mateix estic superagraïda de què és el que tinc a casa i sí, bàsicament tot el que tinc a casa. O sigui, mai havia estat tan agraïda... Per què no sé parlar? Mai havia estat tan agraïda del que tinc a casa. I estic molt contenta. I ja està, o sigui, m'ha encantat anar... He anat a Banyoles amb la família, que ja ho vaig dir, però m'ha encantat, ha sigut com desconnexió total. He estat molt introspectiva amb el 2025, amb tot el que ha passat en el meu any, què he après, què m'ha fet créixer, què me'n vull emportar en el 2026, i és que a mi m'encanta fer aquestes coses. Llavors, doncs, ho he fet, en plan, sí, és que sí, m'he fet com les típiques preguntes de journal, he escrit... Ai, m'encanta canviar d'any i m'encanta fer aquestes coses. Però ja està, estic com una mica nostàlgica també, en plan, marxant del 2025, perquè en plan, uala, com quantes coses que han passat... No sé, estic com una mica... que m'abraço. Però estic molt contenta, a més, perquè he gravat el meu any, perquè he mirat els meus vídeos, òbviament, com per recordar l'any i dir, uau, vaig fer això, uau, va passar allò, uau, no sé què. I llavors, tipus, mirant els vídeos de l'any, no sé, és que dic, jolín, que agraïda estic d'estar gravant les coses, perquè és una cosa que jo volia fer o sigui, des de fa molt de temps, bueno, que feia molt que volia fer això, i estic molt contenta d'haver-ho aconseguit, i d'haver-ho com fet un vídeo pel mes, i no sé si ho continuaré fent, però vull continuar penjant vídeos a YouTube i gravant la meva vida perquè m'encanta. I ja està, adeu 2025, estic molt contenta de tot el que m'ha ensenyat, crec que ha sigut un any de ser valenta, ha sigut un any de com ser conscient del que tinc a la vida i de dir, vale, què és el que vols i què és el que no vols. I ja està, crec que estic creixent com a persona i és com el principi d'una etapa. En plan, sento que 2025 no ha sigut com uau, el millor any de la meva vida, però ha sigut un any com molt important, sento. I m'agrada perquè sento que ha sigut el principi d'una nova etapa. I ara és com que estic molt emocionada pel 2026 perquè dic, va, totes les coses que el 2025 ja m'ha fet com créixer, tinc moltes ganes de créixer el 2026 i de com
introspecció i abraçar-me i conèixer-me i estimar-me i totes aquestes coses. Love it. M'encanta. I ja està. I, una altra cosa que volia dir. Nona, tia, avui has dormit 11 hores. Te'n vas anar a dormir a les 11, t'has despertat a les 10. Què? O sigui, espero que el 2026 dormi de conya cada dia. Amén. I ja està. Un petó, nois. Espero que el cap d'any també us agafi bé, tot us agafi bé i que comenceu superbé l'any. I un petó. Gràcies per acompanyar-me aquests mesos. Adeu!